Des de quan? Doncs des de fa una setmana, o sigui. Jo no sabia de l'existència d'aquest concepte fins que no ho vaig llegir a Facebook per vosaltres, però no pensava doncs, que hi havia un concepte concret per designar el que a mi em passava. Bé, jo, així com un joc, quan era més petita, li deia a la gent, va, juguem a dir de quin color veiem els números. I llavors la gent ho feia a l'atzar, i jo seriosament veia els números d'un determinat color. I després vaig començar a explicar que els noms de persona em recordaven els gustos. I la meva professora de ballet, quan ho va saber, un dia mirant els matins de TV3, em va enviar un missatge pel Facebook dient que estaven entrevistant a un psicòleg i que estava explicant que això que em passava a mi es deia sinestèsia. I llavors a partir d'allà doncs, vaig buscar informació i vaig veure que tot coincidia. Jo tinc una germana que és molt petita i jo tenia 11 anys quan ella estava a la panxa de la seva mare i estàvem escollint el nom amb la família i tal. I llavors el meu pare em va dir, li volem posar Laura, què et sembla? I jo vaig començar a indagar i li dic, sí, Laura m'agrada molt perquè és de color cru, és de color taronja, té una espiral, té tal. Clar, el meu pare es va quedar flipant i el fort és que ell sabia que era la sinestèsia perquè ell és professor i estava fent un treball de recerca amb un alumne que estava treballant sobre això. I clar, es va donar compte que potser jo tindria un punt de sinestèsia. I es va posar un dia a fer-me un test d'aquests per comprovar-ho i sí, em va donar 98% o així de sinestèsia. Però fins als 11 anys jo no era conscient del que tenia. Jo pensava que tothom percebia el que jo sentia. No, jo sempre havia vist que relacionava les coses per colors des de petita, però va ser un dia que estava a segon de batxillerat a classe de grec i el professor va començar a parlar d'això, de la sinestèsia, de l'associació per colors, i llavors jo em vaig adonar que realment tenia això. Jo tenia una altra associació de colors i a mi em distorsionaven els colors del col·le. Bueno, jo des de que soc petita sempre he tingut experiències sinestèsiques. Per a mi la lletra A sempre ha sigut de color groc i el número 5 sempre ha sigut de color vermell, vull dir que... I la música sempre la relaciono amb figures geomètriques i colors. Però fa cosa de 3 o 4 anys estava llegint un article que parlava sobre la sinestèsia i jo no sabia què era la sinestèsia. I llavors, bueno, ficava aquestes persones, associen lletres en colors, la música en colors, i llavors vaig començar a pensar, dic, ostres, i sí, jo soc sinestèsica, no? I llavors vaig començar a buscar informació per internet i, bueno, fins al punt en què vaig fer el treball de recerca també sobre la sinestèsia i, bueno, explicant una mica les meves experiències. Doncs jo suposo que des de petit, des de que vaig aprendre a llegir, que sempre havia vist les lletres del mateix color, sempre. Quan tenia 5 anys recordo que el meu pare em va deixar l'ordinador, em va deixar la Word i vaig escriure tot l'abecedari amb una lletra de cada color, o sigui el color que ho veia. I amb els números el mateix. Realment no me'n recordo quan em vaig adonar, crec que va ser un dia que vaig estar llegint els tipus de sinestèsia i tal, i vaig trobar... Clar, jo intentava empatitzar, a veure amb quina... si algun dia em preguntava algú quin tipus de sinestèsia tens, dic, doncs tal o tal. I vaig trobar una que era atípica, que era aquesta, la del dolor. I la vaig estar llegint i vaig pensar, dic, sí, és que a mi això em passa, vull dir, mal de cap és de tal, el de panxa és tal, flato, vull dir... I em vaig donar compte que relacionava els dolors amb els colors. Sí que és veritat que amb els dolors només veig colors. I jo fa un any a batxillerat, a l'assignatura de psicologia, em van explicar el cas i jo vaig dir en plan, però que no ho veieu les paraules en colors? I tothom va dir... No. Eres tu de diferent. I jo vaig dir sí, vaig dir vosaltres no. Em van dir que no, i a partir d'allà tothom... Laura, Marta, casa, no sé què, i tothom t'ho pregunta tot. Però, per exemple, fa 3 anys o així, per primera vegada, crec, vaig sentir, per exemple, la paraula tríptic, no sé per què, però vaig sentir gust a llaminadura, i va ser molt fort, no sé, i em vaig quedar molt impactada perquè no m'havia passat mai i dic, ostres. O després també, un dia estava a classe de castellà fent l'ESO, i estàvem fent unes subordinades i les estàvem corregint, i a una me vaig equivocar, la tenia malament, i llavors de sobte vaig sentir olor a vinagre, que no m'agrada gens, i va ser com... Potser pel fet que m'hagi equivocat m'ha provocat aquesta olor a vinagre, que precisament el vinagre a mi no m'agrada gens.